Hola, bon dia. En Biel avui presentarà la seva conferència. Espero que us agradi. El Big Ben. El Big Ben és el nom quan es coneix la gran campana de rellotge situada al Palau de Westminster, a la seu del Parlament del Regne Unit, a Londres. El seu nom oficial és Clock Tower, fins que el 2012, en honor al 75 anys de reina Isabel II, es va decidir que la torre també es diu Princesa Elisabet Tower. La Torre Baga és el rellotge de quatre cares més gran del món i és el tercer rellotge més alt del món. El rellotge va començar a funcionar en 1859. Va celebrar el seu 50 aniversari en el 2009. La Torre de Big Ben és un icono cultural britànic, més conegut que freqüentment apareix en les pel·lícules, sèries de televisió o programes o documentals. Torre Elizabeth Tower, més en Big Ben, va ser construïda com a part del nou disseny del Palau de Westminster, després de que l'antic Palau de Westminster fos destruït per un incendi en 1834. La torre té una alçada de 96,3 metres, al voltant de 16 pisos. El costat de la torre, de 61 metres, es compó de maó amb residu de pedra. Els 35 metres restants a la forma el xapiquet de ferro fos, a l'interior hi ha un petit mirador i un far conegut com Iron Light, que s'encén cada vegada que el Parlament està reunit després del capvespre. Va ser instal·lat en 1885. Diversos anys després de la construcció de la torre per ordre de la reina Victòria, perquè ella pogués seure des del Palau de Buckingham quan el Parlament estava treballant, funcionant, antigament funcionava amb gas, però va passar a ser elèctric en 1903. L'interior de la torre no està obert a visitants estrangers. Els residents del Regne Unit poden sol·licitar una visita amb ventilació a través del Parlament. La torre no té ascensor, de manera que els visitants tenen que pujar 334 granos de pedra fins a la part superior. A causa dels canvis en les construccions del sol, des de la seva construcció, principalment després de la construcció de l'estació de trens Juvenland, la torre s'inclina lleugerament cap al nord-est, també occidentalment a causa dels efectes tèrmics. La inclinació ha continuat per l'excavació de nous túnels del metro de Westminster. La inclinació ja és apreciable de veure. El rellotge. El rellotge va ser dissenyat per Angus Pingree. La cua de les hores mesura 2,07 metres i la dels minuts 4,03 metres. Cada letra es forma per una estatura esfèrica de ferro de 7 metres. De cada 312 peces de vidre com un vitrall. Algunes d'aquestes peces poden
resistir-se per revisar-les mentre el rellotge. Les marques de les esferes són dures. A la base de cada cara del rellotge hi ha una inscripció de llatí. Domine, salva, fac, remin, nostra, Víctor, vin. Déu, Déu, guardi la nostra victòria, rei de victòria. El rellotge es forma de la seva gran fiabilitat i precisió. El 10 de maig de 1941, un bombardeig alemà va danyar dos dels rellotges i algunes seccions de la teulada de la torre. Van caure, van destruir l'oficina de la Cambra dels Comuns. Malgrat els bombardejos durant la Segona Guerra Mundial, el rellotge va seguir funcionant i donant l'hora amb perfecta puntualitat. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero que us hagi